que veiem una violència psicològica, una violència sexual, i llavors una violència també pot ser instrumental. Aquest grup de gent forma part de les 1.400 persones que reben formació per atendre víctimes de violència de gènere. Se ven humillaciones, se ven desprecios, se ven desvalorizaciones, se ve control. Aquí escolten és Ana Maria Antònia, metgessa i una de les formadores que des de fa un any recorre els centres d'atenció primària per formar-ne el personal. Na Carme, a més d'això, també és la coordinadora del programa. Aquest taller el que pretén és anar un poc més allà de la sensibilització, és a dir, fent sensibilització, fent detecció, que és molt important la detecció precoç, després poder derivar i acompanyar a les dones. La formació la rep tot aquell que fa feina a atenció primària, des de metges, admissió, passant per infermeres. Els cursos, tothom analitza casos, visualitza possibles situacions i com actuar-hi. Pero sí que lo que debería el compañero puede ir, porque cuando le hacen sí, ella se incomoda. Pero puede haber habido un golpe. Ella pregunta muchas veces, ¿tú me quieres? ¿Tú me quieres? Y eso lo hace ella para que él le diga que sí y perdonárselo todo. Si él le dice que la quiere, és suficient. La formació ja s'ha duit a 42 dels 45 centres d'atenció primària de Mallorca i el pròxim objectiu és fer-ne els 3 que falten, a més d'estendre'l a Menorca, a Eivissa i Formentera. Namar Colom és infermera al centre de salut del Camp Redó, a Palma. Ella és una de les referents a l'hora de detectar casos de víctimes de violència de gènere. Però què és una referent? Si els companys tenen un problema o tenen qualque cas, saben on han d'acudir, els amics aquí cerquen i tenim un protocol de detecció i actuació davant violència de gènere, que venguin durant una temporada molt sovint i llavors durant una temporada deixin de venir, conductes una mica evasives, de baixa autoestima, inclús conductes davant la parella, que a vegades mos criden l'atenció, o conductes de la parella que els acompanya. Això són una mica els indicadors de sospita que nosaltres tenim. A l'hora de detectar possibles víctimes, un dels grans problemes és que moltes vegades ni elles mateixes en són conscients. Paraules amb humiliacions petites que una dona igual està acostumada a sentir dins el marc de la seva parella, dins el marc de la família, que llavors pot anar augmentant fins a arribar a un maltratament ja físic o a algo més evident. És lo de l'iceberg de tota la vida, és a dir, tot el que queda davall l'aigua forma part de la violència de gènere, però fins que no està a les escales més elevades, a vegades a la dona li costa molt reconèixer-ho, perquè ho ha normalitzat. Colom també fa accions als instituts per conscienciar el jovent que no tinguin actituds masclistes.